Els que van venir aquella nit a l'Hospital de la Creu Roja eren els components de la Comissió Coordinadora de Forces Polítiques de Catalunya. A 3:15 de la matinada va arribar l'últim que faltava, Pujol. Preguntar si l'esperada de visita havia tingut lloc. Li ho vaig confirmar surant entre núvols. Volia saber si plegava de la vaga de fam mentre m'ensenyava maliciosament un caramel. Li vaig dir que sí, encara que per iniciar la recuperació estava en mans dels metges. El caramel tornà al fons de la butxaca d'un abric gruixut.